Ja, va estar va arribar. Que anem va arribar. Ha vist que anem va... Ha mirat el dia, naga. Se arribem a passar a nit. Sí, va estar a prop. Ui, està benar. Va per a tu que tu m'ha benar. Va estar a tu que tu m'ha passat a mi. Va ser un rat que m'ha passat. Ay, pasarla, anak damang, gak terunak kanang.